Veus, els habitants del Pla de la Font reivindiquen la millora de les carreteres d'accés al poble, les quals es troben en un estat lamentable. Els veïns del municipi no es troben segurs circulant per aquestes vies i menys a l'hivern, quan les boires dificulten encara més la conducció. Amb l'objectiu de que la seva reivindicació arribi a l'administració competent i que aquesta adopti les mesures adients per tal de dignificar l'estat de les carreteres, els habitants del Pla de la Font s'han decantat per la creativitat i han filmat un vídeo al més pur estil cinema mut. Es titula Charlotte, el metge del Pla de la Font, i va de que una dona del municipi té un atac de ronyó i la família truca al metge de guàrdia, en Charlotte, qui ràpidament agafa el cotxe direcció Pla de la Font. A partir d'aquí, arribar al seu destí es converteix en una missió impossible. En Charlotte es perd perquè no troba cap tipus de senyalització i sort que es troba uns nens pescant a un dels clots que hi ha a la carretera i aquests li indiquen la direcció correcta que ha de seguir. Però el pobre Charlotte fins i tot punxa una roda, se li trenca l'amortidor del cotxe i tot per què? Doncs per culpa de l'estat de la carretera d'accés al poble. I ja no explico més. Si voleu saber com acaba aquesta història, mireu el divertit i original vídeo que han creat els habitants d'aquest municipi. Ara esperem que aquests assoleixin el seu objectiu, unes carreteres dignes.